Bones. Primer de tot, voldria donar les gràcies al Castell Vilarenc per l'oportunitat de poder expressar els nostres punts principals del programa electoral amb aquesta entrevista. I comencem amb la part més important, o diguem l'àmbit que considerem més important pel municipi, que és l'educació. L'educació sempre hem dit que és la base de tot. Hem estat escollits entre tots els pobles de Catalunya com a poble pilot en educació per la Diputació de Barcelona i a partir d'aquí hem pogut fer moltes accions com posar un auxiliar d'anglès als centres, hem pogut fer activitats musicals amb l'aula de música, hem pogut fer moltes obres també conjuntament amb la Generalitat, pactant a través del conveni RAM, millores diguem, els serveis, els lavabos de l'Escola Jaume Balmes, hem fet tot el canvi de luminària de l'escola, queda algunes aules, però s'ha passat a la luminària LED. També s'ha fet tota la impermeabilització de tots els tubs de la calefacció, s'ha fet una calefacció nova, s'ha fet els lavabos nous i ara estem treballant amb el pati, una subvenció que ens van donar l'any 2019 per poder fer l'arranjament del pati i que s'havia de consolidar el 2023. En aquests moments ja van començar les obres, perquè si no hagués sigut pel Covid, que hem tingut 2 anys de paralització dels tràmits administratius, potser haguéssim pogut començar abans amb altres actuacions. També hem començat amb els punts d'ombra i mica en mica l'escola Jaume Balmes anirà tenint aquesta rehabilitació necessària. Nosaltres continuarem treballant en aquest sentit, apostant primer de tot per l'educació, per les escoles, perquè les nostres escoles tinguin el màxim de qualitat possible, que els seus espais també tinguin totes les condicions necessàries per poder fer les classes en condicions. En aquests moments, a part dels punts d'ombra dels patis, també farem toldos en determinades aules i també el que es diuen els refugis climàtics entre les aules, tal com determina la Generalitat, en què algunes aules, que així decideixi el claustre, tinguin aires condicionats. Per altra banda, tenim l'escola Bressol. L'escola Bressol n'estem super orgullosos perquè és una de les millors escoles bressols que podem trobar per aquí. Així ens ho fan saber gent que ve de Sant Vicenç a vegades a demanar-nos plaça, però clar, primer la nostra prioritat és que la gent de Castellbell tingui plaça a la nostra escola Bressol. Segurament s'hauran d'anar ampliant aules i així aquest espai serà possible ampliar-lo i també estem treballant per tenir una aula sensorial. És a dir, la metodologia educativa implica novetats, que sempre sigui que pels nens i nenes que hi van puguin tenir-les igual que qualsevol altra escola d'arreu. I finalment, l'institut. L'institut, que és una lluita que fa molts anys que estem fent, finalment, enguany, amb el pacte entre el grup socialista i Esquerra Republicana, es va aprovar al Parlament de Catalunya que l'institut aniria a Castellbell i el Vilar, que es farien les obres perquè pels metres quadrats que es necessiten, que són 9.000 metres quadrats, i un espai públic, la Generalitat va determinar que el millor lloc per fer-ho és aquí a un solar que hi ha públic, a la Vall de Montserrat, perquè té totes les condicions necessàries. El planning és que abans del 2025 estarà feta la redacció del projecte i abans que s'acabi el lloguer que tenim dels terrenys, que de fet l'Ajuntament cada any paga 35.000 euros pels lloguers dels terrenys de l'Institut, ja puguin començar les obres d'aquest esperat i desitjat institut. Sempre estem amb l'educació i això ho continuarem fent. I a partir d'aquí ara us presentarem els altres punts i forts del nostre programa. Moltes gràcies. Hola, bon dia. Avui estem aquí al Mercat Municipal de Castellbell i el Vilar i la nostra proposta en aquest escenari és el millor que les podem fer, és la de, sobretot, promocionar el que és el petit comerç i el mercat municipal. Els pobles necessitem mercats vius, mercats on la gent hi vagi, mercats amb molta varietat, que faci que la gent ens vingui a veure. Per tant, i el que proposem és realitzar accions de promoció del mercat municipal i del petit comerç de Castellbell. Entre tots i totes hem de preservar el comerç de proximitat, és on trobem el bon producte i el que dona vida als pobles. Per tant, a partir de bonificacions, campanyes de promoció, millora dels equipaments i dels serveis, que els paradistes també tinguin
serveis bàsics com és els lavabos, punts d'aigua, zones d'aparcament per facilitar que la gent pugui accedir-hi. És a dir, hem de fer elements que promoguin que la mobilitat sigui fàcil perquè puguin arribar doncs, al mercat municipal i també a les nostres botigues, a les botigues de tots els barris de Castellbell i el Vilar, que en tenim unes quantes, i també cal promocionar doncs, que millorin les seves ventes i que el consumidor es quedi aquí i no hagi de buscar l'oferta en d'altres llocs. Per tant, són les propostes que nosaltres estem treballant i hem anat treballant. És un camí que a vegades és llarg, però que al final s'aconsegueix. I per tant, nosaltres estem a favor i volem promoure doncs, el mercat municipal i les botigues del municipi perquè és el producte de proximitat el que té més valor. També una de les vessants més importants que pot tenir un municipi doncs, és la cultura i el seu patrimoni. Nosaltres apostem també doncs, per anar recuperant tot aquell patrimoni que tenim, mica en mica, d'acord a les subvencions que anem rebent, com és el cas d'aquí darrere meu que teniu el Casino Borràs. Ja fa bastants anys que anem fent fases perquè són obres que pugen molts diners, vull dir, aquí total quan haurem acabat potser seran uns 3 milions d'euros i per tant cada cop que surt una convocatòria ens hem presentat l'objectiu d'aquest edifici que forma part de la colònia Borràs, doncs és fer-hi l'espai cultural Casino Borràs, que serveixi tant per fer el que és la sala de teatre, com sempre hem fet, des dels pastorets que hi havia hagut, com ara el programa cultural Casino Actiu, i també la biblioteca. Una biblioteca que entraria a formar part de la xarxa de biblioteques de la Diputació de Barcelona, i per això aquest projecte ha vingut sempre assessorat i està en seguiment amb la mateixa Diputació de Barcelona en gerència de biblioteques. Llavors també hi haurà el seu apartat d'ús doncs, per les entitats, una sala polivalent, i així s'afegeix una sala més doncs, perquè les entitats en puguin fer ús, perquè cada vegada, i això és molt important, que la vida associativa i el teixit associatiu de Castellbell i el Vilar tinguin els seus espais. També en aquest no deixa de ser un element patrimonial importantíssim que forma part de la nostra història tèxtil i per això anem també doncs, aportant ingressos i fent aportacions econòmiques per anar fent aquesta rehabilitació d'aquests espais, com és també a l'Església de la Bauma o al propi Ajuntament, que també hem pogut diguem, restaurar i de mica en mica doncs, anem arreglant aquesta vessant i aquestes façanes doncs el nostre municipi que representa doncs, el nostre entorn. No? Això també traiem doncs, convocatòries ja més de cara a l'àmbit particular doncs, per arreglar façanes. I esperem que de mica en mica doncs, tots els propietaris doncs, s'afegeixin doncs, a poder doncs, consolidar la millora de les seves façanes i demanant aquestes subvencions que atorga l'Ajuntament de Castellbell i el Vilar per poder fer aquestes millores. Per tant, tot el que ve a envelliment patrimonial, tant privat com municipal i públic, com també aquell ús cultural que es pugui tenir d'aquests equipaments, doncs nosaltres doncs, hi donem tot el suport i treballarem i farem el que faci falta. Hola, avui ens trobem aquí en el poliesportiu municipal. Aquests dies us estem fent un resum de les nostres propostes electorals, propostes que realment ja són projectes que s'han iniciat, la part més tècnica i ara falta executar-la. Gràcies al Castellvilarenc doncs, ens les podem anar expressant. Aquí el poliesportiu en aquests moments ja ha fet la primera fase. Són obres molt costoses econòmicament i llavors per això hem d'anar, diguem, buscant el finançament a través de la Diputació de Barcelona i la pròpia Generalitat o amb ajuts a crèdit per poder-les anar executant sense crear una pressió fiscal. Aquí en aquests moments, doncs és això, la primera fase que s'ha executat, falta la segona que és acabar els tancaments i l'execució de les pistes de pàdel. Respecte a les pistes de pàdel ja s'ha fet diguem, la redacció del projecte i pel pressupost del 2023 s'hi aplicarà doncs, el finançament d'una caixa de 150.000 euros, no és una altra subvenció que tenim de 23.000. No tan sols ja hi ha el projecte redactat de les pistes de pàdel, sinó de la renovació de tots els vestidors. La tercera fase també serà el tancament de tot el poliesportiu fins a part de dalt, només hi ha una franja, i llavors, doncs, quan estigui tot complet, doncs, tindrem realment un pavelló de... No serà un pavelló, sinó serà un poliesportiu que semblarà un pavelló, però que no pot tenir doncs, les característiques perquè és un pavelló, però serà el necessari perquè el municipi, així com la renovació i adaptació de la pista a les necessitats que estiguin els diferents equips federats
del nostre poble. Però política esportiva va més enllà del futbol. Per això continuarem amb els projectes que s'han engegat, d'esport per a tothom, les caminades saludables, marxa nòrdica, totes les beques per a joves esportistes, com amb el CAP Trial i altres disciplines urbanístiques. També aquelles persones que desenvolupen una activitat esportiva diferent a les que estic esmentant, evidentment sempre l'Ajuntament els donarà suport. Amb tots els requisits legals que siguin necessaris, però tenim nosaltres diferents espais i equipaments que ja estem donant a hores ara a diferents entitats. De cada dia, de totes les setmanes, hi ha entitats del municipi que tenen aquests equipaments. Nosaltres apostem per l'esport i, per tant, nosaltres et demanem que ens donin suport per continuar fent aquestes polítiques esportives i anar fent i promovent l'esport a Castellbell i el Blanc. Moltes gràcies.